El 5 de gener de 1473, Lluís Despuig, mestre general de l'Orde de Santa Maria de Montesa, prenia possessió del càrrec de virrei de València. Ho va fer en nom de Joan II, rei de la Corona d'Aragó. Despuig volgué manifestar la seva devoció per la Mare de Déu amb la celebració d'un certamen poètic extraordinari, que convocà l'11 de febrer de 1474. Certàmens eren també coneguts com a justes poètiques, perquè es concebien com una competició pública a la manera de les justes entre cavallers. Els poetes havien de demostrar qui era el que exhibia més força declamatòria i més habilitats mètriques. Es tractava, per tant, d'atraure els millors poetes, però també d'aconseguir el màxim impacte social. Els certàmens, sobretot en la València del segle XV, gaudien d'una gran popularitat. Eren una ocasió privilegiada per al lluïment personal del convocant i dels concursants, sobretot d'aquells concursants que aspiraven a guanyar fama. Per a organitzar el certamen, el virrei Despuig buscà la col·laboració tècnica de Bernat Fenollar, la col·laboració material de la confraria de Sant Jordi i l'aval del bisbe de València. Mossèn Fenollar era un autèntic expert en l'organització de festes literàries i la cofradia de Sant Jordi era la cofradia per excel·lència de la noblesa. La seu de la confraria era l'església de Sant Jordi, avui desapareguda, que estava situada en la plaça del mateix nom, actualment de Rodrigo Botet, on vivien Joan Roís de Corella, el més gran poeta del moment, i Joanot Martorell, l'autor del Tirant lo Blanc. Fenollar, en nom del virrei, redactà en vers la convocatòria del certamen. En la convocatòria s'especificava que els concursants havien de lloar la Mare de Déu en 5 estrofes, que podien elegir qualsevol llengua i estil, que la festa literària se celebraria el 25 de març en la citada església de Sant Jordi, que el jurat estaria integrat per 3 eminents representants de la noblesa i del clero, i que s'oferia com a premi una peça de vellut negre, llavors molt valorat. Al certamen es van presentar més de 40 poetes, tots homes. No estava ben vist que isqueren dones a declamar poesies, però es donà la circumstància que un concursant, Joan Moreno, declamà una poesia que havia fet per encàrrec de Violant d'Urrea, filla del governador de València. Per tant, una dona podria ser la guanyadora. El certamen va ser tot un èxit, no sols pel nombre de participants, sinó també per la diversitat social, geogràfica, lingüística, mètrica i estilística dels concursants. En efecte, hi havia nobles com Joan Roís de Corella i Jordi Centelles, metges prestigiosos com Jaume Roig, autor de l'Espill o Llibre de les Dones, i Lluís Alcanyís, notaris famosos com Joan Moreno i Berenguer Cardona, familiars i protegits del cardenal Rodrigo de Borja, bisbe de València, com eren els canonges Joan Llençol i Genís Fira. Hi havia representants dels ciutadans com Narcís Vinyoles. Hi havia artesans, escrivents, estudiants i fins i tot un poeta que es va voler mantindre en l'anonimat. Finalment, hi havia valencians, catalans, aragonesos i algun castellà. De les 45 poesies presentades, 5 van ser en italià o en castellà. La major part dels poetes aspiraven a la joia o premi, però molts ho feien per honor, és a dir, sense optar al premi. Uns van optar pels decasíl·labs i els estramps tradicionals, altres pels versos d'arte major castellans, altres encara pel sonet italià. Uns, com Corella, preferien l'estil artisat, altres, com Joan Moreno, l'estil planer. Hi ha encara un concursant, Pere Vilaspinosa, que va voler editar la seva poesia en un opuscle a part. En la gran festa a la Mare de Déu hi cabien molts,
però no tothom. La gran absent fou una dona, Sor Isabel de Villena. El dia 25 de març de 1474, el secretari del jurat, Bernat Fenollar, va proclamar, també en vers, la sentència. Per a sorpresa del públic, la guanyadora va ser una dona, però no Violant d'Urrea, encara que fora la filla del governador de València. La guanyadora va ser la Mare de Déu. El jurat argumentà que ella se'l mereixia, perquè era ella qui havia inspirat tots els poetes. En realitat, fou una solució intel·ligent per estalviar possibles baralles entre les primeres espases, com era freqüent en l'època. La convocatòria, les poesies i la sentència del certamen ens ofereixen un retrat excel·lent de la sociologia literària de la València de l'època. Una València que vivia un moment d'esplendor literària. La València d'Ausiàs March, de Joanot Martorell, de Jaume Roig i d'Isabel de Villena. Doncs bé, totes aquestes informacions ens han arribat no per cap dada d'arxiu, sinó gràcies a la conservació, quasi per milagre, d'un exemplar del llibre que replega les 45 obres o trobes en llaors de la Verge Maria. Un exemplar únic en el món, que guarda la Biblioteca Universitària de València. Certament, entre 1472 i 1473 s'havien imprès alguns textos en llatí en diverses ciutats de la península Ibèrica i també a València. Però correspon a les trobes, a la Verge Maria, el privilegi de ser el primer llibre literari que es publicà en la península Ibèrica en llengua romànica. Gràcies a un mecenes providencial, Lluís Despuig, a un mànager literari molt competent, Bernat Fenollar, als 40 poetes que van participar en el certamen marià, a un jurat tan perspicaç i a la poderosa atracció que devia exercir l'invent de la impremta, avui podem admirar la joia bibliogràfica que és el llibre de les trobes.